Els assistents a l'ofrena de la Diada es van sumar a una ballada de sardanes de mà de la Cobla i l'Uro. Aquesta cobla té com a lloc de fundació a Mataró, al Maresme, i venia amb un repertori de sardanes preparat per l'ocasió. Bueno, de fet, la cobla és de Mataró, però hi ha tot un feix de músics de diferents indrets, però oficialment la cobla ve del Maresme, ve de Mataró. Bueno, doncs tot de sardanes, ben divers i ben variat, i procurem que siguin peces que siguin assequibles per al ballador, pel músic, i que si poden tenir qualitat, millor que millor. Grans i petits, agrupats en rotllanes, dansaven el ritme de la cobla. Un acte com la ballada de sardanes no podia faltar un dia de Diada Nacional de Catalunya. I més quan a Barcelona es convocava una manifestació per la independència i el sentiment català es feia notar per arreu. És així que molts dels assistents tenien planejat assistir a la manifestació. Bé, però trobo que s'hauria hagut d'organitzar la història d'una altra manera, ja que n'hi haurà molts músics que es veuran afectats pel fet de tenir actuacions i no podran assistir a Barcelona a la crida massiva d'avui. I penso que des de les entitats això s'hauria hagut de solventar, sobretot a la tarda i al vespre. Però vaja bé. Contents, doncs, de poder tocar en un dia com aquell, la Cobla i l'Uro tancava els actes de la Diada a l'Avinguda 11 de setembre.